Bon dia, companys, com estem? Avui és un vídeo molt especial, un vídeo que dedico a un amic meu, que m'ha fet un regal que tot just veurem també. Hi ha una agrupació de Catalunya de survival, preppers, bushcraft, que ara us vaig a presentar també. El vídeo que farem serà la review d'un ganivet. Estigueu amb mi. En aquest vídeo d'avui, per tant, el que farem serà veure i provar aquest ganivet. És una passada. Ara després em poso darrere de la càmera. Això sols és una primera impressió. És un ganivet de bushcraft, de fulla curta però ampla, molt grossa. Ho veurem en detall. Parlarem un poquet de la marca i parlarem també un poquet dels nostres amics de Prepper Survival Catalunya. Que sé que molts d'ells m'estan seguint i els encantarà aquest vídeo. Me poso darrere de la càmera i veiem el ganivet. El ganivet el tenim així. Com podeu veure, és un tanc. Estos ganivets grossos, sabeu que són molt populars en el món del bushcraft, del survival. No té molta punta, encara que té punta, és a dir, per a perforar una pell o això hauríem de parar un poquet de compte perquè se'ns aniria en seguida al forat, però és un perfil molt útil sobretot també per a la cacera. És un drop point, la punta caiguda, i per exemple quan obriu un animal, si fiqueu el dit allà a la punteta, podeu anar repelant per baix la pell sense foradar, sense punxar, sense perforar de tal vegada la fel o els budells, qualsevol element que no vulguem que s'òbriga i contamina la carn. És de tall, podríem dir, escandi, o el que a mi m'agrada dir escandi, des d'ací fins ací és un únic tall, i després té un segon contratall. Ara mateix no el veu molt bé. El que jo he fet, perquè ja l'he modificat un poquet, i ara vos diré com m'ha plegat a les meves mans, és llevar-li aquesta miqueta de gepa, aquesta carena, aquesta serralada que se pot dir que fa entre el tall escandi i l'últim tall. Per tant, no és escandi de tot, però jo l'he arreglat. És un tipus de tall molt resistent, molt dur. I per si fora poc, el llom tindrà, jo calculo, 6 mil·límetres, entre 5 i 6, segur. Té aquesta part així indentada, que va molt bé per a sostindre el dit gros. El mànec és bastant reduït, o just, a mi m'encanta. No tinc la mà supergran tampoc i me va justeta. I a banda podeu ficar ahí damunt el dit gros per a més força. Està molt ben dissenyat, és el tipus de ganivet que a mi m'encanta. Cada volta m'agraden més els ganivets que la guarda de fusta no arriba fins davant, perquè fent batòning se pot partir. Això te dona molta llibertat d'angle de moviment. I una cosa que no m'agradava molt és això d'ací. Aquesta part d'ací a mi no me sol atraure molt, però ara que el tinc veig l'útil que pot ser per a martellejar, per a partir fins i tot un fruit sec, un os, el que foren. Hi ha vegades que busquem una pedra, no l'encontrem, així podem percutir sense trencar el mànec. El mànec, per cert, és preciós, és de fusta d'olivera. No me va arribar tan lluent, jo el que he fet és polir-lo amb coa de cavall i donar-li amb el nostre tractament de la fusta, que el podeu veure en qualsevol altre dels vídeos que parlo d'ell o directament en el vídeo que explico com fer-lo. En quant a la marca, JIB baixa, no sé com se deu dir, ganivets polivalents, hi ha un llop, ens donen l'enhorabona, garantia, manteniment, el que tots ja sabeu. En aquest cas, el ganivet, a veure si ho podem veure així, que podeu llegir-ho vosaltres, si no m'ho inventaré. Axarquia, Basic Line, Handwork in Spain, és a dir, està fet a Espanya. I així baix teniu el detall de l'acer, que entenc jo que és Molivé Vanadi 58, MB-58. És un acer resistent, tenaç, fàcil d'esmolar, no vos costarà d'esmolar, però alhora té una bona retenció de tall. I ara vos parlaré un poquet de qui me l'ha donat. Vaig a ficar-me a l'altra banda. A veure, el que me l'ha donat és Raül. Raül és un amic meu que penso que per ell vaig començar a fer este canal, la veritat sigui dita. Pot ser que tinguera un vídeo o dos penjats quan el vaig conèixer. Ell me va animar moltíssim. És ell el que m'ha ficat en contacte amb molta més gent d'aquest món. Gràcies a ell tinc molts subscriptors, això estic 100% segur. És un home que té un ànim invencible, sempre té ganes d'aprendre, sempre està treballant
I este Nadal va voler regalar-me el ganivet. El ganivet té funda, té una beina de cuiro fantàstica, dura, preciosa. I res més, això volia dir que este senyor me va regalar el ganivet, fent una gran sorpresa, no m'ho esperava de cap de les maneres del món. Un ganivet és un element molt car i molt especial, perquè quan un amic te regala un ganivet, no sols te regala una ferramenta, te regala una intenció de que sobrevisques. I això és el més bonic que pot donar-te un amic. I així té el logo dels Survival Preppers de Catalunya. Que el podeu veure també així, en esta enganxina de velcro. Survival Preppers Survival Catalunya, les 4 barres en el foc, és un logo molt, molt bonic. I així també té el triangle, pot ser el triangle del foc, els 3 elements, no ho sé, no n'hi ha 3. Aigua, terra, foc, aire, encara n'hi quedaria un. Suposo que és això, suposo que són el que és el Prepper Survival Catalunya i al mig la foguerada. Encara així jo soc molt amic del foc i per a mi serà sempre el triangle del foc. Avui no porto la càmera de pit, val? Per tant, em veureu treballar. Li vaig ficar este passador, esta cordeta que portava, ja que la portava, no? Perquè al final és un ganivet nou, me l'estimo i te pot caure, el pots recuperar, val? L'únic hàndicap que pot tindre és que tu caigues i te'l claves, val? Per això no sóc molt partidari d'això, però ja que el porte i estem a un lloc tranquil·lets, penso que podem fer-ho anar bé. Mireu, així, dins d'este barranc, està eixint una olivera borda, val? Que no ens fa cap favor, la podem llevar tranquil·lament. No sé si podeu veure el que vaig a fer. Tenim molta vegetació. Talla l'aire, val? Vaig a tallar esta branca, esta rama d'olivera borda. Igual apropo la càmera per a que ho vegeu. El ganivet, això ho flexionarem un poc. Mira, inclús si voleu, primer puc afaitar-li i llevar-li aquests brots. Vaig a tallar cap a mi. Encara no l'he provat cap volta, el ganivet. M'imagino que, perquè estava una miqueta, molt poquet gastat, que el nostre amic Raül el deguera provar. Hem tallat el brot sense cap problema. A veure si puc tallar l'altre i que vosaltres ho vegeu millor. És a dir, tallo cap a mi. Cap problema. Penseu que mireu la fulla. A veure si podem encertar-ho. És molt grossa a dalt, però ja des de dalt, des del llom, està fent-se prima. Per tant, baix és molt, molt fineta. Ho veu ara un poquet millor? Molt fineta. Val? Llavors també este. Fareu compte quan talleu cap al terra, perquè pot escapar-vos i pegar una pedra. Val? I ara com tallarem això? Si estarà més recte, només que ja està doblat. Al doblar, el forçaríem, però encara així penso que podem. Així, si se veu, sí que se veu, no? Deixeu-me llevar este. Anem a tallar cap avall. Veu? Espentant la miqueta de tensió que té l'arbret, ens permetrà, veu, que ja se vagi trencant. Talla fantàsticament bé, fantàsticament bé. No cal ni que vos diga que quan el vaig agarrar i li vaig modificar, això tirarà més de 2 centímetres de gros. Vaig modificar un poquet el segon tall, el vaig esmolar, vaja, per a que afaitaré. No sé si cal demostrar-ho, però... Claríssimament, no? Mireu ahí els pèls, si se poden veure. Llavors, li costa un poc d'enfocar, però sí, això ja ho sabíeu, que aquestes coses afaiten. Què vaig a fer ara? A veure, pegarem la volta a la branca i en aquesta branca treballarem un poc. Ara vaig a tallar cap a fora. Per això anava també aquesta part d'ací indentada. Això té el perfil d'una destral, però ja us dic que és una navalla d'afaitar. Anem a provar un poquet machetejant. Per què m'agrada també el tema de la corda a la mà? Perquè te permet agarrar més darrere sense perdre control. Per tant, ara farem que el cap pese més. Així el cap pesa molt poquet. Així pesa més, val? Vaig a machetejar aquesta part d'ací. A la primera, una guillotina. El que tenim és una guillotina. Així li vaig a donar... També vaig a machetejar aquesta part d'ací. Val?
És més grossa que l'última que hem fet. Vaig a provar de donar-li, no trenquem la càmera. A veure. Entren bastant fondos els talls. És que pesa molt el cap. Quan l'agarres d'esta manera, el cap pesa molt. Una destral de butxaca. Això és el que és. Provem ara de tallar-lo per així, directament fent força així en el dit. A veure. És a dir, anirem fent com en la destral. És que talla molt. Talla com una navalla, pesa poc, però té la contundència d'una destral. La forma ideal, també. La forma ideal. Això que és tan ample, jo també tinc ganivets així d'amples i més amples. Com tot, va bé per algunes coses, no va tan bé per altres. Per a treballar en detall no sol anar tan bé, però penso que és una mesura justa perquè encara sigui còmode. Ja ho tenim. Anem a fer-li una punta. Jo soc molt partidari d'agarrar-lo d'ací. Ara estem aprenent a usar-lo. Penseu que és un ganivet nou. Encara no té aquella memòria de les ferramentes que parlàvem. Penseu que l'olivera borda, que és el que treballem, és molt dura, és una fusta dura. Encara que estigui tendra, encara que estigui viva, és una fusta molt, molt dura. Una punteta perfecta. Perfecta. De furgadents. Molt bé. Per a pelar, a veure, dona algun problema? No, també. El perfil és correcte. El perfil és correcte. Fantàstic. Vaig a veure si hi ha algun tronc per en terra i puguem fer un poquet de batòning. Batòning és una tècnica pràcticament prohibida en els meus vídeos, però que alguna volta la fem. Deixeu-me provar també el tema del genoll. Així és un ganivet. Demostra el que val. En la força del genoll. Recolzeu el genoll, en aquest cas no fico el dit darrere, directament estireu. Així és gros, així la fusta és grossa. Però això són els ganivets. Per a poder fer força en una navalla tindríem temor que saltara l'eix, veritat? Hi haurà una miqueta de matxeteig, així. M'ha agradat perquè té pes, sabeu? Té pes. Hi ha vegades que pensem, per a fer matxeteig cal un ganivet molt gran. I no és necessari. Llavors és millor, però si un curt l'agarreu de molt darrere, també capoteja bastant, bastant. Veus que pràcticament per al fet és una destraleta. Però el fet és una destraleta, no ho esteu veient. Anem a fer un poc de bastoneig, de batòning light, val? Me'l canvio de mà, l'agarro amb l'esquerra i pegaré amb la vareta que hem fet. Pesa molt poc aquesta vareta, però ja vos dic també serà un bastoneig molt light. Anem a tallar eixa branqueta. I ara vos contaré una cosa del batòning. A veure, veïne. Molt bé. A veure, faré un vídeo tot dedicat a això, però este ganivet és gros, me fio de l'acer i li puc pegar amb una fusta verda lleugera. Per exemple, anem a tallar este també. Veu? I puc pegar-li per l'altre costat si vull, com si fos una destral. A veure, me molesta això un poc. Veu com ens l'han fet? El que volia comentar-vos és que no abuseu dels ganivets ni d'esta tècnica i penseu que sense voler podeu pegar-li el mànec i ens el poliríem. Per això que procureu pegar sempre ahir davant, en ganivets drop point millor i que siguin molt gruixuts a la part d'ahir. No feu batòning de normal amb fusta seca. Vaig a veure si hi ha algun altre element i provarem de fer batòning un poquet més dur. Vaig a seguir batonejant, bastonejant, que m'agrada dir a mi, en un tronc caigut de pi, però dur. Continua amb la vareta fina. És simplement per anar provant. Simplement per anar provant.
fina, però suficient. Veieu? Així, com en una destral, podríem tallar tot el tronc, si volguérem. Si voleu el tallo, val? Abans d'anar-me'n de càmera, a veure si puc sostindre en el peu. Sempre és un repte, primer en aquesta direcció, val? I després ho faré amb l'altra. Se m'ha trencat abans d'acabar, però veu un tronc gros, se pot tallar amb un ganivet i un martell molt senzill, verd i finet. Podríem fer botònic al bèstia ara. A veure, ara que tenim el tronc, podríem provar-ho. No li vaig donar molta canya, però anem a partir este tronc de pi. Val? Agarrarem el bastó gros que hem fet abans. Se m'està clavant al terra. A veure si puc baixar-ho. És que este tronc per dins està un poquet podrit. Però veieu, ens l'han fet, l'han partit. El ganivet està sencer, cap problema, cap fissura. Veieu, este pi per fora està bastant dur, però per dins està podrit. Veieu? Ja vos dic, no recomano jo el batònic, però en casos extrems, i si el ganivet ho permet, i d'este, així tenim el número, a veure, me fio, i d'eixe gruix també, podem treballar tranquil·líssimament. La veritat que és un ganivet que fa de tot, de tot. No feu això a casa, xiquets, no feu això a casa. Clavar la punta i doblar. Això és un trencapuntes. Això és un trencapuntes. Encara que estigui un poc molla, és suficient. No s'ha doblat gens, és gruixuda, és fantàstica. A casa la rentarem un poquet. Eviteu sempre que quede coses damunt, sobretot coses humides, perquè, a veure, no sols que la faci lleja, sinó que això pot portar, al ficar-la dins de la beina, pot contribuir al deteriorament de la beina, per bactèries, per vés a saber, val? Quan se fica la beina de cuir ha d'estar eixuta i a poder ser neta. Molt bon ganivet, companys. Ja ho tenim per avui. Moltes gràcies, Raül, per la ferramenta. Moltes gràcies també, companys, de Survival Preppers de Catalunya. Una passada de ganivet, el faré treballar molt i passa a ser un dels meus favorits. L'enveinem, caminar amb el ganivet fora per la muntanya pot ser molt perillós i res, un tamany ideal, un material, vos diria que excel·lent, i això mateix, seguiu-me, doneu-li a like perquè a mi m'animeu, espero que hi hagi bon retroflashback, bon feeding dels companys de Prepper Survival Catalunya, i això mateix, moltíssimes gràcies i fins a la pròxima. Una abraçada.